Soc Mercè Calpe Duran, llicenciada en Químiques, de professió catedràtica de Ciències Naturals, jubilada, i formo part de l'associació Vidre Bufat Mataroní. És precisament per aquest aspecte, bueno, també per altres, perquè de vegades he consultat a l'arxiu per qüestions d'escolars, d'escoles que havien fet a Mataró al segle XVIII, segle XIX i segle XX. Actualment, sobretot, les consultes que hem fet o que he fet en l'arxiu ha estat principalment pel fons de del Cristalleries de Mataró, la cooperativa que hi va haver, que ha sigut el seu centenari. L'arxiu ens ha permès fer una exposició per iniciativa d'ells, precisament, una exposició d'aquest centenari, i ha estat molt treballada. Hem d'agrair moltíssim a l'arxiu el que es fes càrrec dels fons de Cristalleries, perquè en gran manera es perdien o estan disseminats en moltes cases que la gent ni coneix que té material important d'aquesta empresa. Llavors, les consultes, clar, sobretot hem pogut veure les actes que feien les juntes, hem pogut veure documents de l'inici de la cooperativa, hem pogut consultar actes notarials en les que hem vist on es creava la cooperativa, cosa molt important per nosaltres. També hem consultat padrons, perquè els obrers que hi havien durant una sèrie de temps, als inicis, saber qui era. I sobretot ha estat important perquè gràcies a aquest treball i que hem donat a conèixer que hi havia aquests arxius i que hi havia el patrimoni en aquí l'arxiu, etc., doncs que molta gent d'aquesta que a casa seva tenia el material l'ha anat portant, l'ha anat entregant, i ara ha crescut molt el fons de Cristalleries de Mataró. Bé, penso que fan una gran labor social, una gran labor de guardar patrimoni i una gran labor també actual, perquè evidentment tota aquesta exposició ha pogut venir moltíssima gent que si no hagués sigut així no sabrien la importància que té, no sabrien el valor d'aquesta empresa, i jo penso que ha estat un èxit total.